ha sigut complicat, ja que per tot el tema del Procicat i les mesures de control de jugadors a la pista, de gent a la grada, que la gent no podia seure junts, que escalfar era complicat. Després la Generalitat sempre ens ha posat algun altre problema. Llavors doncs, ha sigut complicat, però bueno, creiem que al final ha sortit tot bastant bé, dintre del que cap, i estem molt contents de la participació. Alguna sí que alguna prova potser ha fluixejat una mica més que altra, però en general no s'ha notat tant el parón aquest que hi ha hagut d'entrenaments. Llavors doncs, nosaltres dins del que cap estem bastant contents amb el nivell que s'ha vist i creiem que aquests dies a Valls s'ha pogut viure un bon ambient de tenis taula. Bé, doncs ens trobem en una sensació que no havíem tingut fins ara, perquè clar, aquest torneig no es disputava des de... ara deu fer 2 anys. I res, venim aquí a agafar ritme de competició per la Lliga, bàsicament, perquè al ser el primer campionat, diguem, després del Covid, doncs tampoc ens podem exigir molts resultats, sinó més que res començar a agafar sensacions i tot el que vingui, doncs millor. Portava 10 dies confinada abans d'aquest torneig i al principi em va costar trobar una mica el meu joc, però jo anava amb l'esperança de poder intentar guanyar i al final va sortir bé. Sí, al final doncs, pots entrenar molt, però el ritme de competició s'acaba notant. Vull dir, els primers partits sobretot estàs una mica més nerviós, però després, a la que t'acostumes ja, doncs, pots acabar-ho traient i practicar el que entrenes. Si tot va bé, el campionat d'Espanya doncs, és el proper torneig, o si no, la Lliga, que es va fent per concentracions en caps de setmana.